Gràcies per invitar-me a participar. Tot i que he de dir que no sóc un especialista en aquesta matèria, sí que vaig dir que sí perquè havia fet una troballa així un poc casual sobre la influència o sobre gent que havia vingut d'aquelles terres i bé, aportaré el poquet que sé sobre això. Resulta interessant i crec que és una cosa sobre la qual caldria estudiar més, o almenys ara estic veient que sí que saben moltes coses i que valdrà la pena continuar fent-la. Bé, parlaré de tres coses. En primer lloc, de la presència de francesos que vaig trobar, i saps, la troballa que havia fet buscant a Benlloc en un llibre parroquial, vaig trobar que hi havia molts francesos i al segle XVI, i això em va sorprendre. Crec que s'ha parlat en ocasions d'esta troballa meva i explicaré una mica tot el que he vist. No he pogut tornar a insistir perquè el llibre parroquial ara no està al lloc que estava i parle de les notes que jo tenia. En la segona part parlaré de cognoms relacionats amb topònims de França, del nord, d'ací del nord, perquè ja que havia fet aquesta troballa, dic, buscaré en llibres parroquials i aleshores el que he fet és això, buscar en els llibres parroquials si n'hi ha alguns els coneguts de cognoms d'origen toponímic occità. I després algunes coincidències que només parlaré de la més curiosa, que és una de Benassal, que diem, ja torna, ara parlarem. Bé, comencem en això de Benlloc. A Benlloc tota aquesta sèrie són 12 francesos en 50 anys, i això és curiós, que almenys em va sorprendre que de nació francès, allí posa sempre francès, això, i bé, ara he insistit una mica en això, a veure com en dos casos ens diu d'on venien, i venint de Tarn, l'antiga Tarn, i ara el que he vist és que Tarn ara és un departament, però abans era un poblet i el riu, el departament porta el nom, és a dir, que no se sap exactament si venia d'aquest poble que jo he marcat allà, que ara es diu en francès Aix-sur-Vienne, una cosa així, però podia ser d'allà. Ja dic que presenta les coses que he pogut anar espigolant i això no té res definitiu, però bé, de Tarn i de Tarba. Tarba sí que coneixem, és Tarba i Lorda, és Tarbes en francès, i Lorda és Lourdes. Al costat de Lourdes el tren passa per allà. Així que són els únics llocs que diu és francès de Tarn o de Tarba. La resta, i ara sí tenim els cognoms d'eixos francesos de Benlloc. I el que he volgut fer també és investigar, a veure què passava, investigar molt provisionalment, a veure què podia veure, si eren cognoms que coincidien en algun topònim de França o si a França eren cognoms, i això és el que he mirat molt poquet, amb molt poca... És el que s'ha comentat abans, que a saber si aquests francesos ja venien d'un altre lloc, perquè és que es diuen Miranda. I clar, Miranda, ara veureu, començarem a veure, Miranda resulta que en el mapa Aixer Roig és un cognom actualment en tots aquests territoris d'Espanya, per tant, vés a saber. I a França també, aquest mapa de Blavet, són llocs que actualment el cognom és... I he trobat que hi ha una Miranda occitana, un poble que sí, però n'hi haurà més, és a dir que bé, sí que pot ser, però a saber si havien passat ja per alguna Miranda espanyola o vés a saber com està. Bé, un altre que es diu, jo havia vist de dues maneres en el document Vedrina o Vedrinyà. Jo primer havia interpretat Vedrinyà, però al final Vedrina i Vedruna, aquestes coses, no sé, em sona tot això. He vist que sí que n'hi ha alguns cognoms com Vedrenà o una cosa així en Occitània, i en el departament de l'Aloser tenim totes aquestes coses que molt provisionalment ens diuen que... però ja, vés a saber també, no... L'altre, el que sí que m'ha recordat és que tenim un cognom a la província de Castelló, Vedrí, i això de Vedrí, tampoc no sé si té relació o no, però ahí tenim. Un altre li diuen de Pina, i Pina, per la part d'Occitània no he trobat més que un poble que es diu Pinars, no sé, això és massa... I després el cognom Pina, dins d'Espanya tenim com tot el que hi ha. Badia, això també sona, igual podia ser occità com podia ser català, però que tampoc no està gens clar. Un altre que li diuen Forment, actualment veiem que els forments, clar, estan en el lloc on parlem català, i dins d'Occitània també es diu Forment, així que no ho sé. Rius podia ser occità i podia ser nostre, tampoc no, res clar. Planxa, sí que n'hi ha planxa actualment a la província de València, Rocana, que en aquest cas
ja que abans s'ha esmentat allò a Bretanya sí que hi havia algun cognom, havia trobat, però dic, no sé, allà a Bretanya, però parlant que també podia haver alguna relació més antiga, no sé, i dins d'Espanya, Rocara no ho he trobat en cap lloc he trobat Rocano, i podia ser una feminització, però bé, això és el que hi ha. Sí que veig que clarament esta gent que va arribar a Benlloc probablement venien pels cognoms, no està gens clar que vingueren directament d'Occitània i probablement havien passat ara. Tot el que dic és molt provisional perquè no hi ha més que el que hi ha i això és un poquet especular. L'altra qüestió és una explicació de per què tanta gent a Benlloc procedent que diu de nació francesa, perquè això sí que ho posa, que són de nació francesa. I el que veig és que està en el llibre de casaments, això ho vaig treure dels llibres parroquials. Però el més curiós és que només se'n casen dos. Se casen el Pedro Vidrinyà en la Benlloc, en una benlloquina se casen dos. Els altres són, en el primer cas, un francès de Tarn es casa amb una dona de Culla, un francès en una francesa, una francesa en una catalana, un navarrès en una francesa, i tots es casen a Benlloc. On estava en aquell moment? Estava dins de la tinença de Miravet i és del bisbe de Tortosa. I el bisbe de Tortosa, en el llibre mateix, diu que uns per a casar-se havien demanat el permís a Almassora. Almassora és l'oficialat del bisbe, diríem, la seu administrativa del bisbe de Tortosa, i allà demanaven el permís per a casar-se perquè seria, no sé, buscar la partida d'on venien. La qüestió és que sí que s'esmenta i potser no sé si té alguna relació el fet que això siga un territori del bisbe de Tortosa. I la qüestió és que, de moment, clar, el poble només és este poble i a saber per què seria això. Bé, passem al mateix temps. Jo recordava, quan vaig veure això, que a Benassal també, estos estan situats tots en el regnat de Felip II. És la segona meitat del segle XVI, estic parlant. Tot això que hem comentat, aquests francesos estan en la segona meitat del segle XVI. I a Benassal també, a finals del segle XVI, tenim que hi ha uns francesos que fan l'ermita de Sant Roc, que la reformen, i uns francesos que havien fet abans la Torre Navàs, i això està documentat, i damunt tenim els noms, que es deien Clairac, Chambó i Pacies. Pacies sí que ara m'ha donat perquè a Benassal continuava en Pacies, encara està el cognom Pacies i és prou conegut i no estava massa. I ara veig que així mateix jo mateixa no havia reaccionat fins que he fet aquesta investigació i veig que sí que probablement vindrà d'aquells Pacies que van vindre com a constructors. Bé, es va construir, aquesta és l'ermita de Sant Roc, que la van ampliar, que ja l'havien fet abans, i la Torre Pere Joan, que la tenim allà. Són constructors, la campana encara es conserva i és justament de 1598, que és justament el moment que se construïa això, i que tot això està claríssim i diu que provenien de França, per tant tot està molt clar. Sí que ja entre els grups d'així s'ha investigat sobre Sant Roc i tenim que a Benassal pareix que hi ha documentació que hi ha la devoció a Sant Roc o els altars de Sant Roc són dels primers que es troben i es troben al segle XIV, i això és un poc estrany, massa pronte i que caldria esbrinar, no sé, sobretot perquè és que són abans de morir-se Sant Roc, abans de morir-se el personatge del Montpeller, segons les biografies, i ahir sobre aquest tema s'està investigant i ja traurem clarícia. És que Sant Roc té moltes vides, no queda clar, hi ha molts biògrafs pel que es veu, i bé, això és un altre tema que no he entrat. Bé, també he fet la consulta sobre els cognoms dels francesos de Benassal del segle XVI i tenim que Chambó sí que és un cognom que queda, amb X està a Girona i amb CH està a València i en altres llocs. I després tenim xambons en la zona occitana, també n'hi ha pobles que es diuen així i el cognom també, és a dir, que tot quadra una mica, però molt. Bé, i el Pacies exactament igual, també un pas...
com ho diem al poble, perquè encara n'hi ha, encara es manté. I el Clairac, que apareix Clairac, això sí que hi ha, a França sí que hi ha el poble de Clairac, o almenys un poble, però en canvi no hi ha més referents com a cognoms actualment. No sé si això haurà canviat, però no hi ha massa referències. Hem parlat de Benlloc, hem parlat de francesos a Benassal, i ara en el mateix moment també em vaig adonar que a Torreblanca s'havia quedat despoblada, perquè havia tingut una invasió, havien furtat les formes de l'església, i hi ha tota una història, i estava despoblat en aquesta època, en l'època de Felip II, i el bisbe de Tortosa, que està dins del mateix territori, ho va donar a poblar. I hi ha una indicació que diu que hi haurà privilegis, que tots s'hauran de fer una casa, hauran d'estar tants anys, però que això ho poden fer tots excepte els francesos o gals. De manera que estava clar que hi havia molt de francès, que ell no volia que anaren francesos ni gals, diu allí, a Torreblanca. Per tant, jo penso que després d'això, en aquests pobles ha hagut gent d'origen occità en aquesta època, en la segona meitat del segle XVI. I aquesta és la curiositat que havia vist i que ara la torno a portar així. Com allò que diu de nació francès, i en aquest cas el tens clar que és francès. Això no ho he pogut fer. El bisbat és bisbat, almenys el de Sogorb, que jo volia començar per Benassal. Quan vaig anar a Benassal, el llibre que jo coneixia allà, els llibres parroquials, han desaparegut tots. No sé si pels campanars o no sé per què, però a part se'ls han endut tots, els han centralitzat i ho han donat a una associació que es diu del Reino de... Les Raíces, sí, i ho han digitalitzat, però no ho han digitalitzat, només tens informació, no tens escanejat l'original, que estaria molt bé tindre'l disponible. Sí que dades n'he trobat, però el que jo buscava, que era de nació francès, tot això no, perquè només me donen les dades dels noms i cognoms, i ho has de buscar per primer cognom i per segon cognom, i ja està. M'he posat en contacte amb ells, però tampoc, sí que probablement m'hagueren donat les fotocòpies, però hauria d'haver demanat totes les fotocòpies. I bé, una cosa, així que les limitacions de la meva aportació, que ha sigut així un poc ràpida, seran sobre els llibres parroquials de la diòcesi de Sogorb, i per tant el maestrat que jo volia tractar no l'he pogut tractar perquè l'altre maestrat és de Tortosa, i en aquest cas no tenim, que jo sàpia, no hi ha dades encara disponibles per internet, i calia buscar els llibres parroquials, no sé si en les esglésies, que quan jo vaig investigar el llibre parroquial de Benlloc estava a Benlloc, i jo el vaig trobar a la parròquia, i el de Benassal també el coneixia, però ara tot això està ja, tens d'anar a Sogorb o buscar-ho per internet, que no estaria mal que ho posaren tot allà. Bé, anem a parlar del que he tret d'això, d'estos... Parlo de les limitacions que les he comentades, que són els llibres... Només he consultat el llibre de baptismes, ni el de matrimonis és molt interessant, com este de Benlloc, però no l'he consultat perquè no tenia temps ja. Només parlaré de Sogorb Castelló, no de Tortosa, que tot això està en les Raíces del Reino de València, però que no estan els textos complets ni disponibles, que estaria molt bo que estigués escanejat i tu ja t'espaviles. Ara, ells han clicat, que suposa que cliquen bé, perquè estan els noms i cognoms. Pareix que sí, que no sé si ho han fet bé o no, però que això és una... que fan bé, no? I després hi ha limitacions com, per exemple, estic al Bocase, i el del Bocase encara no l'han clicat, encara no l'han buidat, i per tant no puc dir res del Bocase perquè els llibres parroquials... Hi havia alguns perduts, però sí que els tenen allà, sé que estan, posen la relació, però encara no els han buidat, així que no podré dir res, ni de Vilanova tampoc. Ni molt menys, clar, de la zona de... Després, les dates de llibres, les aportacions que faré tampoc no superaran el segle XVI, perquè els llibres parroquials se comencen a fer a partir del segle XVI. Els més antics són, el de Benassal, per exemple, és de 1536. I després que n'hi ha pèrdues, n'hi ha pobles que s'han perdut, i per tant tampoc no. És a dir, que les dades aquestes que dic jo són molt parcials, però poden aportar, suposo. I bé, en aquest cas sí que he vist els llibres de baptismes i parle de primer i segon cognom, que també costa, perquè no hi ha l'opció de buscar els dos junts, no hi ha. Bé, quins he investigat? Doncs Gascó, buscava a veure si hi havia gascons, i com a gentilici de Gascunya, i
I dins del Maestrat, que era la meva investigació que volia fer, he trobat que a Culla sí que n'hi ha gascons i que a Geneta també n'hi ha gascons, a Benassal i a la Serra i a Vilafranca, i després en la publicació veuré de tots els de la diòcesi de Sogorb-Castelló que tenim a Castelló molts gascons, de fet encara n'hi ha gascons, i a més des de 1543, des del principi dels llibres, trobem molts gascons. El cas de Castelló és, després, ahí teniu, seria per anar mirant, però n'hi ha molts gascons. No només hem de buscar gascó, sinó gascon, i els trobem predominantment en la zona castellanoparlant, perquè allà s'adapta al castellà, però també tenim gascons a Benassal amb N i a Geneta, també amb N, perquè... Bé, i l'altre, que també ve de la mateixa arrel, és el guasc, i guasc que pot ser que sigui el més autèntic nostre, és l'adaptació en català, i de guasc ne trobem, en aquest cas és Cabanes, i ara tornem a estar en Cabanes i Benlloc, és a dir, que nuclis, i després parlarem de la Serra, que també, que pareix que, però són tot indicis, que allà hi ha molt de cognom d'aquest tipus. Aleshores, a Cabanes, 132, des de 1500, en 2 segles, 132, les famílies a vegades veus que són germans, i que són... Però ja és presència. Bé, la Serratella, Ares, l'Alcora, a l'Alcora també trobarem prou d'aquest tipus. Bé, així que gascó, gascon i guasc n'hi ha per la província. Això és actualment, com està actualment el gascó. El gascó, per la província, tot València, Castelló sí que hi ha, però n'hi ha també gascons per altres llocs, i que no és que siguem exclusius en cap cosa de... Bé, i després encara de guasc i guasque, que tenim això és com està actualment, estos mapes de... Bé, un altre dels que he vist és de Narbona. De Narbona, curiosament, tenim el mas de Narbonès, així a Tíritz, però no hi ha narbonès. El narbonès gentilíssim, almenys en aquesta època que he buscat jo, no n'he trobat. Però sí que he trobat Arbona, Arbó, Narbó i Narbon. És a dir, que el cas d'Arbona és perquè allò que parlem de l'article personal s'identificava que això era Narbó, N apòstrof Arbó, i aleshores sí que n'hi ha Arbons i Arbona. En el cas de Narbona també són des del principi dels llibres parroquials, però estan situats a Sogorb i a Castelló, diguem els nuclis més importants, i després en la zona, Narbons amb N estan en la zona castellanoparlant, Xèrica i això. No tants ni molt menys com el cas dels gascons, això per Narbona i Narbon. I Arbó el trobem a Borriana i Arbona el trobem a Castelló, Borriana i Nules. Nules també he trobat, en la petita investigació també n'hi ha molt de cognom d'aquest tipus. Narbona actualment és així com està, Narbon actualment i Arbona actualment, i Arbon i Arbó, tot això de Narbona. Bé, Tolosa, un altre lloc d'allà, i en Tolosa tenim, els de Tolosa són Tolzà, doncs apareix Tolzà, Tolrà i Toldrà. Sembla que tots són els gentilicis que podem buscar a veure si hi havia o no hi havia. Bé, de la capital del Llenguadoc trobem que tornem en l'Alcora i a la Serra d'en Galceran n'hi ha 17 en un segle. I ahir tenim la Serra, Cabanes i Benlloc, tots situats on hi ha una mica més de cognom d'aquest tipus. També Nules, torna a aparèixer, Castelló, Vilafamés. No podem fer molt de cas perquè n'hi haurà poble que no està recollit o que s'han perdut els... Per tant, això no són dades en absolut definitives, són una espigola, però que se podia continuar i arribar a una conclusió molt més clara. De Tolzà en trobem a Llucena, molt pront també, en el segle XVI, Nules, la Valld'Uixó i Borriana. Això és la situació actual de Tolosa, que n'hi ha per més llocs, que tampoc no és que estiguem... I de Tolzà, això sí que està més concentrat ja, i de Toldrà, que a Castelló no n'hi ha cap, a València sí que n'hi ha i a Catalunya també. Quan és el mapa, això és la situació actual per veure una mica com ha anat. Un altre que he investigat és el Foix, i de Foix n'he trobat ara... El Foix ja no el trobem al segle XVI, ja se troba al segle XVII.
A Castelló, Nules i Torreblanca. Prou. És a dir, que hi ha menys folls. I aquesta és la situació actual de folls. I Bigorra, que és l'últim dels que he buscat, de Bigorra ja els trobem al segle XVIII. I el trobem a Borriana, Nules i Castelló. És a dir, que no són, almenys més antic, en els registres antics no apareixen aquestes coses. Bé, això és el que he espigolat, el que he buscat una mica, bé, tot el que he pogut en aquesta època, però caldria encara buscar en el llibre de matrimonis, que és molt més interessant, i en l'original, perquè allí trobaríem de nació francesa, si és que està, aquestes indicacions que són les que ens donen la seguretat que eren d'allà. En aquest cas estem parlant de cognoms i vés a saber com... Bé, així la Bigorra actualment. Conclusions d'aquest apartat. Aquestes lingüístiques, la part està que... Bé, i d'això potser el més interessant i el que no és massa conegut és una cosa del parlar de Benassal i del meu parlar, que pel que veig, i això és el que m'agradaria veure si realment hi ha més pobles que ho diem o no, però a Benassal diu, vols dibuixar tornar? Vols dibuixar tornar? Això vol dir, vols tornar a dibuixar? Que en comptes, el tornar l'hem convertit en un adverbi. Diem un adverbi. O, per exemple, ja estàs així, tornar? Ja tornes a estar així. Ja tornes a estar així, això ho diem tots. Però a Benassal diem, ja tornes així, o ja estàs així, tornar? De manera que o un altre cas, el xiquet tus molt, tornar. Vol dir que torna tots i molt. O en un dia li dirim, torna a contar-ho. I l'altre diu, tornar, vols que tornar, una altra vegada vols que t'ho conte? I ho diem així clarament. Diu, sí, conta o tornar. Si ens escolteu als de Benassal, bueno, jo soc dels que mon pare damunt és de Vilar de Canes i sempre tenia, ja me dia això del tornar que no li quadrava. Però jo actualment, ara veus joves de Benassal que ho mantenen viu, però clar, que sentireu, si parleu en algú de Benassal, sentireu el tornar, al Bocassa segurament esteu conscients, no? Crec que som els únics que diem aquestes coses. I jo això ja fa temps que era conscient i ho havia llegit, i per això vaig dir de vindre així, de contar aquestes coses, perquè sabia que per allà, per aquella zona, sabia que pels Pirineus es dia. I efectivament, els Pirineus, ara ho he comprovat, hi ha un estudi de Rull, però sí tenim. En els parlars rossellonesos, això és corrent, es diu el Rosselló, en la part catalanoparlant, i es diu Andorra. El parlar d'Andorra, l'autèntic d'Andorra, també diuen el tornar. I després diu que, perquè ve a tot això, i ja vaig consultar la bibliografia, i també es diu en occità. Vaig parlar amb un professor de la Universitat de Lleida perquè em diguera alguna cosa més. Bé, m'ha comentat que en occità, en aranès no es manté, és a dir, que això no, i en gascó tampoc. Això és propi, però sí que estava recollit en les gramàtiques de l'occità antic, i de fet sí, que sí que es diu, i fins i tot en obres com la de Mistral, en Mireio, apareix allà la frase, que la tinc així, sí, diu, Mireio era tornar vengudo, havia vingut tornar, és com ho diem, és de Benassal. Bé, l'article de Xavier Rull, que és de la Universitat de Rovira i Virgili, potser, i que coneix, és molt coneixedor del parlar d'Andorra, explica tot això, i clar, és una cosa raríssima perquè és convertir en un adverbi un infinitiu, un verb, i això no es dona... Bé, en català hi ha un altre verb que també es diu que és el... tinc així, però bé, la qüestió és que les explicacions és que probablement coincidís l'infinitiu en un infinitiu en aquestes frases que he dit jo, i aleshores el verb se converteix en un substantiu i del substantiu s'hauria d'haver realitzat. Coromines també parla d'això i diu que hi ha, és que si tinc les explicacions, que podia tindre una altra explicació més vindre d'una frase com a tornar, això ho farem a tornar, i perdre's la o torn a,
no sé, això és una altra explicació que ni li convenç a Coromines ni a mi tampoc. Jo veig més una transposició que et dius, a veure, vindràs a tornar? Sí, tornaré a vindre? Sí, vindré a tornar. Jo ho veig així com una transposició. L'únic és una cosa rara, no és gens habitual que hi hagi un adverbi que provinga d'un verb. I el tenim és de Benassal, els del Rosselló i també en llengua d'Ossià, és en l'occità d'allà. Així està la bibliografia, però jo, potser, és que explicacions se n'han donat tres, que poden quadrar i no ho sé, perquè la llengua evoluciona perquè evoluciona, i el que és curiós és que ho tinguem nosaltres i no sé, no he fet enquestes ni he parat massa a compte si algun poble del costat, ho diem, els del costat, el Bocàs sabia que no, Vilar de Canes era absolut perquè ja m'ho dient que està al costat, i crec que ni Ares tampoc, ni cap dels de... El que estic veient és que les coses de Benassal les retrobem, les coses més rares de Benassal les trobem en la franja aragonesa. Paraules com castró, castró és una canasta, i això ho trobem els castroners i castrons per la zona i després ho trobem als Pirineus altra vegada. La Lleit, bueno, Lleit són més els que diem Lleit. Doncs bé, aquesta és l'aportació. A banda d'això, volia parlar també d'algunes coses de lèxic, però està Jordi Colomina, que sap més que jo, i era consultar coses que no les he tretes jo, que no... Bé, era parlar d'això, són els que ho han estudiat i no vaig a repetir així coses com marganyà, que sí que ho diem, que barganyes, diem barganyes, a veure, no diem marganyes, sinó barganyes, en B, que també està en occità, i en sé que va arribar, això no ho sé, ja està mordí, doncs allà... És que tot això, fins i tot l'explicació diu que coincideix, però està mordí, i Batistot, que és... Això jo no ho dic, si el Bocàs tampoc, no sé si... El Gambeto tampoc no sé, però això en el Tortosí, i el peix que tampoc no sé, també seria de Tartí, tampoc no. A Morella sí que és més, diu. Esgambi, sí, Esgambi, hi ha molt d'Esgambi, i Bambà també, Bambanar, però no ho sé, i una galotxa, i Cuchamandé, i el Pelleric, que segur que se pareix a Spil·lori, però jo no li veig el Pelleric, que sí, també reapareix en la zona aragonesa, i que a Culla està el Pelleric, i a Benassal també està el Pelleric, però que la paraula ni la coneixem tampoc, que era el lloc, el costell, on es posava la vergonya pública. Doncs això és la meva aportació, això és el que hem trobat. Gràcies. Moltes gràcies. Ara acabem la primera part, si hi ha una pregunta ràpida, i si no passem a... Sí que volia preguntar-li una cosa. Com has dit que a Torreblanca hi havia molts occitans, però els cognoms, eixa parla que tenen allí de Púgec i Baixec, no té res que veure amb això? Justament, a Torreblanca prohibís, Felip II diu que, bueno, el bisbe de Tortosa prohibís als d'origen francès que vagin a repoblar quan repoblen. Això al segle XVI. Després sí que he trobat, crec que Vigorra o algun dels cognoms que poden tindre relació, però no crec que hi hagi massa... No té res que veure. No dels antics, o que no sé... Ara, Torreblanca té un parlar molt curiós. I a la Jana me pensa que també fan el Púgec i el Baixec. Sí, són els dos únics que fan el Púgec i Baixec. Sí, i jo el que veig és que això reapareix en altres llocs del domini lingüístic i apareix sempre en zones frontereres de punta, que estan a la punta de... Me pareix que per la Cantera teniu algun Púgec, no? No sé on... Digues. Una vegada ens vam dir a nosaltres des d'Albocàsser ens vam agermanat en Pauls, Tarragona. Però me va dir una vegada una persona que és el president del no sé què de muntanya, dels pobles de muntanya o alguna cosa així, que tenim el parlar molt paregut a les Pauls, que està en la Ribagorça aragonesa. Sí, això, clar, sí. Que així parlem molt paregut allò, i me va dir, igual no era senyor de Pauls, el Pauls de Tarragona, sinó era de les Pauls d'allà. I dic, bueno, pues ara ja m'has cabitombat. Sí, era per el Púgec i Baixec, la pregunta de... Ara que ha dit Isabel això, jo he trobat en França
el topònim també de Brusca. Brusca ara en francès és Brusca. Entonces, eixa Brusca que va arribar a Paüls era un occità d'eixos de la primera reconquista o què va passar ahir perquè no està molt clar tampoc ell, quan s'emparenten una família ja que està allí establerta i que està... Eixa Brusca podia ser algun faidit d'alguna època que va baixar cap a baix. Això, clar, vosaltres que manegeu papers... Qüestió de trobar papers, perquè si no trobem papers, és que tot, hipòtesis moltes, però no podem parlar en propietat més que quan trobem un document on diu que és de nació francesa perquè només pel fet de tindre el cognom peguen voltes les coses i coincideixen. Sí. No, crec que estaves a punt de dir-ho. L'altre infinitiu que s'ha adverbialitzat, poder, que crec que apareix en Sant Vicent. I apareix en Vicent. Crec, no estic segur. I aleshores el mecanisme és poder ser això, tornar... Crec que és fàcil, és l'infinitiu que agarra un valor. L'infinitiu és molt alt. I és com un substantiu i agafa, sí. Doncs sí, és poder, sí, perquè la frase que Xavier Rull en la investigació que fa sobre Andorra diu, sí, poder tornar, diu els dos dins de la mateixa frase, sí, això és. Nosaltres també diguem en la Vall d'Albera, torna, és una altra vegada. Tu fas qualsevol cosa diu torna. Una altra vegada has vingut el xiquet, torna. Sí, torna-li, també sí. Així és tornar, però... Doncs molt bé. Anem un poquet retard, per tant, tornaríem, si en lloc de 3 quarts anem a fer-ne 35.